són de meta o disposa, segons els veïnats, d'un pla especial de reforma interior aprovat que mai s'ha executat. Aquest pla preveu espais per equipament esportiu i sociocultural, com pugui ser un poliesportiu. Uns aparcaments soterrats. A dalt, una piscina, un poliesportiu i una zona per a un equipament sociocultural. Va venir un regidor, molt va fer aquest aparcament provisional i aquesta provisionalitat de moment queda a perpetuïtat. Si després ja volem que jugui a futbol o lo que sigui, no? No podem tenir ja en el parc. Necessitem una banda on estigui cobert, acondicionat. Aquesta, però, no és l'única instal·lació que enyoren. També se'ls fa necessari una biblioteca o un casal de barri. El poliesportiu, biblioteca, un casal per majors. Un sitio donde podamos estar las personas mayores, hacer ejercicio. Ara vam operar una nova oportunitat per tenir aquestes instal·lacions en aquest edifici del Consorci per la Música que ha deixat de ser emprat per l'Orquestra Simfònica. Els veïnats demanen a les tres institucions que hi participen que els cedeixin al barri. Nosaltres demanem una instal·lació esportiva o una instal·lació sociocultural, ens diuen que no hi ha dubtes, que hi hagi un conveni entre l'Ajuntament de Palma i el Govern Balear perquè ens puguin cedir a la ciutat aquest edifici per fer les funcions socioculturals que necessitem aquí a Sant Demeto. Hi ha dues coses bàsiques, o tres. Una, que no tenim lloc on els al·lots puguin llegir, una biblioteca, que on hi poguessin anar els al·lots a estudiar, els majors a llegir, i després això és compatible tant amb una sala d'assajos com una sala d'activitat d'estiu. L'Ajuntament de Palma ha mostrat ja el seu suport perquè aquestes instal·lacions es destinin a equipament per la barriada.